3 minuts, gairebé 4 ja, de 2:15. En Miquel Muñoz una setmana més ens aporta aquesta secció d'emprenedoria. Molt bon dia, Miquel, com estàs? Hola, molt bon dia. Què fas? Doncs mira, aquí una miqueta de ràdio. Vas molt elegant avui. Sí, perquè mira... Però és que aquí ens poden veure, a veure que tenim aquí una càmera i la gent ens... Vaja, ho vas aprendre. Avui és un dia de reunions i clar, però bueno, també com està la càmera dic, mira, aprofito, no? Sí, la gent no ho sap, es pensa que ve la ràdio i ve com un vol, no? Doncs no, aquí tenim una càmera i ens poden veure. Estem veure una altra generació, Què ens expliques avui? Doncs avui, mira, parlant d'això de la càmera i tot això, avui parlarem de tecnologia. Avui parlem de tecnologia perquè ara estem en un moment... Jo soc, un negat d'això, no entenc res. Ja, avui aprendràs molt, no? És veritat, perquè... Estem molt acostumats ara als mòbils intel·ligents, als iPads, als telèfons, etc. I bueno, aquí a Catalunya, sobretot a Barcelona és molt important el tema de les Smart City. Ara és com Barcelona és model per tot el món, quasi, sí, no? Som aquí, el Novamàs, el Mobile, que se'l volien carregar, mira. I aquí en tenim encara. Menys mal, perquè això dona molts diners. I doncs avui tenim una empresa catalana... Aviam, sí, l'Esteve Campmany. Correcte, avui tenim una empresa... Bon dia. I bueno, aquesta empresa es dedica a tot el tema de tecnologia, d'internet de les coses, i bueno, aquests termes potser la gent no s'entén molt bé, no? Bon dia, Esteve. Hola, bon dia, Miquel. Això de l'internet de les coses, què és exactament? És un concepte, bàsicament, que, per dir-ho d'alguna manera clara i que ens entengui tothom, és la forma o el concepte que s'adopta per el tema de la connexió d'objectes quotidians amb informació addicional. Objectes quotidians com què? Com una torradora? Per exemple, podríem connectar una torradora a internet. I de què ens servirà? Pues ens podria donar informació la torradora, connectat amb el xip adient, evidentment, de que... Bueno... és que t'he posat en un compromís, perquè... el tema de la torradora... És el primer que s'ha acudit. El tema de la torradora és... Però, per exemple, posarem un altre, que és els frigorífics, que és més... Molt bé, és frigorífic. Els frigorífics. Fem un reset. El frigorífic. Ens poden donar la informació de tot el que tenim dintre, si no ho sabem, elaborar llistes de compra, enviar-los als supermercats via internet... Què dius? El mateix frigorífic? El mateix frigorífic. Em fa una mica d'angúnia, això. Com és com aquell episodi dels Simpson, que la casa està domòtica i al final es revolta contra ells mateixos. Bueno, avui parlem molt dels Simpsons. Això ha passat, ja. Sí? Sí, no fa gaire va haver un atac als més grans servidors de dades dels Estats Units i venien que els hackers havien entrat amb els sistemes de rentadores, de frigorífics i de determinats aparells domèstics, i tots havien connectat automàticament amb una mateixa IP i l'havien bloquejat, i havien bloquejat tot el sistema de dades. Però bueno, com a molt et bloquegen, vull dir, no t'assassinarà el forn. Espero que no. Bueno, clar, es podia autodestruir i un forn pot fer molt mal. Bueno, anem a parlar de coses serioses, perquè entenc que les aplicacions aquestes han d'anar una mica més enllà, no? Que no et vulguin assassinar les torradores. Bueno, però això de l'internet de les coses i les Smart Cities, parlaven de que volien humanitzar les tecnologies? Bueno, i aquí hi ha un punt de que es considera que totes aquestes tecnologies només estan a l'abast de professionals, no? I el que es tracta és que aquestes tecnologies estiguin a l'abast i siguin fàcilment utilitzables pels usuaris finals, per la gent de carrer, per les ames de casa, no? No, el tenir unes tecnologies complicades amb el seu ús no facilita la seva introducció en el mercat. I per tant, la majoria d'elles avui dia estan connectades amb el telèfon mòbil, que és el que nosaltres tenim més a la base i controlem més. Ja hi ha moltes aplicacions o tecnologies que ho permeten, no? Això de que abans d'arribar a casa ja et poses la calefacció i totes aquestes històries, no? També deien que l'any 2000 la gent iria amb cotxes que volen, no? I vull dir, això no va passar. Quan trigarem a tenir la casa completament robotitzada? Ens queda una generació. Ben bé. Primer de tot perquè, com he dit abans, aquestes tecnologies tenen que estar a l'abast de la gent i les han d'entendre i han de ser fàcils d'ús. La generació de 40-50 anys ja està més familiaritzat amb aquestes tecnologies, però amb edats superiors encara se'ls va una mica amunt, no? Treballar amb elles, i per tant no és tan fàcil la introducció, és sistemàtica, progressiva. Això dintre de 10 anys, 15 anys serà molt normal, no? Tenir una casa absolutament domòtica i controlar-la des del telèfon mòbil. Avui dia ja es pot fer. El que passa que, clar, jo em plantejo amb el meu entorn familiar, per exemple,
i si li tinc que dir a la meva mare que ha de controlar les persianes amb el telèfon mòbil, doncs probablement em dirà que... Home, la meva ja té Facebook. Bueno, És un bon pas. A poc a poc, vull dir, clar. Un primer pas. però ja és un primer pas, no? No. Però falta un canvi generacional. Clar. encara. El que ara és nova tecnologia, dintre de 10 anys serà un hàbit. Com era el telèfon mòbil fa 15 anys, que els primers que tenien un telèfon mòbil la gent els hi mirava d'una forma estranya quan anaven parlant pel carrer, i ara va parlant tothom pel carrer, no? Parlar o escriure. I no fa tant. Parlar no escriure. I no fa tant d'això. No, jo recordo que en l'any 95 vaig comprar el meu primer telèfon mòbil i era, a banda de ser un trastos molt gran, quan treies el telèfon mòbil a parlar, la gent em mirava, i aquest que fa parlant per telèfon ara pel carrer? No pot parlar a casa seva? I aquest hàbit és algo normal avui dia, no? Pues l'ús d'aquestes tecnologies que nosaltres estem treballant ara, dintre de 10 anys serà algo normal. Llavors hauran unes noves tecnologies que tornaran a ser normals dintre de 10 anys. És una contínua evolució. I què esteu fent des de Verify Cat, que es diu així l'empresa, que ens pugui sorprendre del que vindrà ara que estigueu treballant, no? Que diguis d'aquí 10 anys això serà completament normal, no? Estem treballant temes de certificació i d'originalitat de marca, que això és molt important. Avui dia hi ha molta falsificació de productes i mitjançant aquestes noves tecnologies podem tenir la certificació de que estem comprant un producte original o no robat, per exemple. Estem treballant en temes de salut, tenim empreses esportives que incorporen un xip a la seva samarreta i en cas de que l'atleta tingui alguna emergència sanitària, el metge pot consultar tot el seu historial mèdic. A la samarreta? A la samarreta. Ostres, està interessant. Tenim sistemes de geolocalització de treballadors, algo que està tenint molt d'èxit, no? Perquè en tot moment saps on estan els seus treballadors. Que no s'escaquegin, que és el típic això. Això està molt bé, sí. A Mèxic, per exemple, està tenint molt d'èxit aquest sistema. Què me cuentes? I tenim tot tipus de sistemes de seguretat, sensors... Però escolta, això per exemple, clar, això de localitzar els treballadors, això no atempta contra les llibertats individuals? Ara em poso místic, també. Bueno, aquí hi ha dues coses. Evidentment, si el terminal te'l dona la teva empresa, i poden instal·lar el disc. Terminal, què vols dir? Un telèfon? El telèfon mòbil, sí, amb l'smartphone, no? Ells poden posar-te un control. Òbviament, ha d'estar restringit només a les hores de feina. Clar, perquè si no, imagina't. Perquè si no estàs vulnerant la privacitat d'acord. I en qualsevol moment el treballador podrà desconnectar aquesta geolocalització, el qual potser tindrà que rendir comptes a l'empresa perquè ho has fet, no? Si ho fa dintre de la jornada laboral, doncs tindrà que rendir comptes. Però si no, el sistema automàticament, si plega a les 9 de la nit, doncs el sistema se desactivarà a les 9 de la nit. Per tant, és un sistema més gairebé de prevenció, això, Gairebé. Sí. Perquè clar, tu tens allò i dius, i no em puc anar allò a la cantina. Parlant de Mèxic. La cantina o moltes més coses. A ningú li agradaria saber jo t'agradarà saber on estan els teus fills, si són menors d'edat, per exemple. Pot tenir una molt bona utilitat, o si tens un familiar que tingui una malaltia neurodegenerativa, li pots assignar una àrea. Sí que hi ha gent que surt sola a passejar i no sap on és. Surt d'aquesta àrea i automàticament tu reps un missatge, ojo, que el teu pare, la teva familiar ha sortit de l'àrea que li has assignat. Però potser no t'interessa saber a la teva parella si has anat a prendre unes copes amb els amics. Amb una amiga. Clar, aquest és una mica el tema. S'ha de saber també, les noves tecnologies estan a l'abast de tothom, però també s'han de restringir l'ús d'elles perquè vulneren certs drets fonamentals. Això és un canvi també molt social, no? Perquè ara aquelles parelles gent jove, que no li deixen veure els whatsapps, no? Llavors, clar, aquí arriba una mena de control d'una a l'altra, que és una cosa que vull dir, és a vegades infantil fins i tot, no? Però clar, estem cada vegada més... Això passa a tots els nivells. Jo tinc fills i a mi els fills més d'una vegada m'han bloquejat del WhatsApp. Sí. Evidentment han tingut que tornar-me a admetre, però això passa i a nivell familiar pot crear-te un seriós compromís. I una pregunta, a nivell empresarial és fàcil introduir aquestes tecnologies? Perquè la gent no sé si està acostumada encara a fer això. No estan acostumats, però cada vegada més es donen compte que es tracta d'algú que diferencia el seu producte de la resta de la competència, i això cada vegada el fa que sigui més atractiu per a ells. Estem amb una hi ha una competència ferotge avui dia. El punt que tu li puguis donar de servei més al teu client
per molt baix cost o integrat amb el mateix preu que li està venent un altre el seu producte, aquest indudablement et farà tenir moltes més ventes. La meva parella, per exemple, doncs, que treballa per Barcelona i ha d'anar fent controls per la ciutat, té un aparell d'empresa i si jo sé que està localitzat. Ja m'ho va dir, que allò li permet doncs, a cada moment, perquè ha de fer fotografies por ahí, llavors allò saben on està, quines hores, tot això. Per tant, hi ha moltes empreses que ho estan fent servir. Per exemple, aquest tema. N'hi ha d'altres. Sobretot, tot el que són treballadors que estan desplaçats fora del centre de treball. Molt bé. En tot moment sap l'empresa, perquè cada 10 minuts rep comunicació d'on està, no? Llavors, home, sí que té un interfàs de 10 minuts per poder fer el que vulgui, però en tot moment està controlat. Ja. I a partir d'aquí, aquesta és una de les moltes aplicacions que pot tenir, però és el que jo deia abans, sobretot en temes de salut i en tema de malalts crònics o neurodegeneratius, no? El saber en tot moment on estan per tranquil·litat de la família. Tot això és opcional? Hi hauria alguna cosa que tu creus que arribarà a ser obligatòria en un futur? És a dir, per exemple, gent gran que està a una residència. Obligatòriament tota la gent gran que estigui a una residència pública a Catalunya haurà de portar aquest xip que estigui controlat, no sé què. M'entens? Hi haurà coses més fàcils d'implementar en aquest cas. Probablement aquests xips per gent gran que estigui en una residència es podran aplicar simplement perquè no puguin sortir de les instal·lacions sense consentiment. Ja s'està fent servir això o no? Encara no. Hi ha algunes empreses que ja comencen, grans mútues que tenen departaments de neurodegeneratius que ho utilitzen. Vosaltres creeu productes o aneu a veure què necessita cada empresa o cada institució pública o com va això? Les dues coses. Creem productes en funció del que nosaltres creiem, les necessitats que puguin haver-hi, però també creem productes absolutament a mida. Ja. Coses molt sofisticades. El més curiós que t'hagin demanat? Que es pugui dir, esclar. No, realment tampoc ens han demanat una cosa d'aquelles que diguis home, ens han demanat una aplicació ara per una empresa que es pugui utilitzar el telèfon mòbil simplement com si fos un espai de pintura. Curiós. Sí, són coses que no t'imagines. No, però com a màrqueting, com a campanya de màrqueting, pot ser una cosa que estigui... Almenys és original, molt original, no? El que passa és que estem tractant de veure com fer-ho, no? Perquè, clar, una cosa són les idees, una altra cosa és com es pot fer. Hem parlat de Mèxic, que esteu a Mèxic. Sí. El tipus de client que teniu a Mèxic és el mateix que teniu aquí o és diferent? En absolut. Quan fas el viatge cap a Mèxic per començar a vendre els teus productes, el primer que penses és que les necessitats d'ells són les mateixes que les nostres. Gran error. Ells tenen... Primer de tot, i em perdó el que vaig a dir, primer, moltes vegades els europeus pensem que anem a colonitzar, encara no hi ha, no? I que tenim un producte tan extraordinari que s'agenolliran a comprar-nos. No, ells tenen les seves necessitats, tenen els seus temps, i la tecnologia, encara que hi veuen molt de la influència dels Estats Units, i la coneixen perfectament, encara estan en una fase embrionària, el qual converteix en molt atractiu al mercat. Llavors falta pedagogia en aquest sentit. Allà. Sí, falta pedagogia i falta, el que dèiem abans aquí també, un canvi generacional de que tots aquells directius que tenen 50-60 anys canviïn a directius més joves que ja estan més oberts a tots aquests temes. Però és un mercat molt interessant perquè està absolutament verge per treballar-lo. Totes aquestes aplicacions que feu, la majoria estan encarades cap a, anava a dir el mòbil, però ja no és un telèfon, no? És moltes coses, no? Estem canviant ja... Els telèfons serveixen per tot menys per trucar per telèfon, avui dia. Li hem de dir d'alguna altra forma, això? Jo no sé com li tenien que dir. En el fons és un mando a distància, no? Un comandament a distància. Sí, un comandament a distància. És el nostre comandament. Sí, jo crec que sí, és el comandament de la nostra vida. Per tant, ja no creeu aplicacions per telèfon, creeu aplicacions per un terminal mòbil. És que avui dia qualsevol sistema, qualsevol cosa que tu creïs, està adaptat automàticament a... Perquè cada vegada són més grans. Abans cada vegada eren més petits, ara cada vegada són més grans. Hi ha un moment que no pots portar aquestes coses a la butxaca. Perquè no hi ha res més incòmode que mirar una pantalla petita. Clar, però al final hem arribat al màxim ja, de mida? No. No, perquè la qualitat d'imatge no és la mateixa amb una pantalla molt petita que amb una pantalla gran, i els terminals mòbils avui dia s'utilitzen per tot. Fins a on estem disposats a carregar un mort? Clar, això també és una altra que ens hem de plantejar. Sincerament no ho sé. És cara la tecnologia? La tecnologia no.
És que clar, això de l'iPhone 8, 10, 25, que has de Perdó. pagar 1.000 euros... Perdó, la tecnologia que nosaltres apliquem no és cara. El que és car és un terminal. És car és un terminal. Per marca o perquè és car? Home, bàsicament per marca. Amigo. Com que et compres uns Levi's... Clar, bàsicament per marca. Hi ha marques, hi ha telèfons, sense dir la marca, que la propera evolució està pensada que surti a 1.200 euros. Això no està a l'abast de la butxaca de tothom. Ja. Les nostres tecnologies sí, és a dir, és una etiqueta que tu li posaràs amb aquest got, per exemple, i et dotarà d'informació. Aquesta etiqueta que pot valdre 20-25 cèntims no pot costar-te més, però el que val és el lector, i el lector en aquest cas és el telèfon mòbil. També hi ha una cosa que no em molesta, però em cansa molt, no? Que és que tothom fa la seva aplicació, no? Llavors al final, escolti, l'aplicació, no podem fer una cosa genèrica o clar, perquè entenc que hi ha unes aplicacions molt encarades al professional que la necessita, no? Però al final, tantes aplicacions, tanta mandanga, dir, escolta, a mi em cansa molt això, les aplicacions, no m'hi caben les aplicacions. Això l'altre dia ho parlava amb una persona i justament hi ha tantes aplicacions que no hi caben en el telèfon mòbil, és el que tu acabes de dir, no? No les faràs servir mai, amb la qual el que es crea és una selecció de les que tu més utilitzes. La gran avantatge és que nosaltres, per exemple, creem aplicacions que no necessites descarregar en el telèfon mòbil. Amigo, i com és això? Van directament connectades a internet. Tu les veus, però no t'ocupa espai a la memòria del telèfon mòbil. I això simplifica molt les coses. Tu dius... Com un acceso directo. Sí, exacte. Jo és que treballo una mica amb Windows Mira, encara, ho acabes de dir. Al fons, aquestes tecnologies no deixen de ser un codi de barres, amb un altre format més modern, però un còdic de barres, quan tu el llegeixes, et transporta a una informació de producte, no? Doncs aquí és el mateix. L'has de tenir, llavors és una bona connexió. Sempre. Clar. Clar. Però bueno, avui en dia és necessari. Pel tema de geolocalització no és necessari perquè la geolocalització fa via satèl·lit, no? Llavors, si tu perds la connexió amb internet, normalment el que fan les nostres aplicacions és emmagatzemar-la dintre del telèfon mòbil i quan la recuperes l'envia via internet. Jo no sé si volies parlar de tot això, però és que jo pregunto molt. L'altre dia se'n va anar a WhatsApp a Norris i la gent desesperada. Sí, clar. Tots al Facebook perquè el WhatsApp s'havia anat a Norris. Indignats tots, Ai, no sé què. Però en quin món vivim, no? Tan dependents, no? Vivim en un món en el qual tu surts amb... Jo no ho faig, però si surts amb la teva parella i vas a sopar, veus que moltes vegades pràcticament només els hi falta comunicar-se a través de WhatsApp i estan una banda a l'altra. ¿Te gustan los macarrones? Això és així, hi ha una sobresaturació d'ús i hem d'entendre que les noves tecnologies estan molt bé, però l'ús ha de ser restringit. Hi ha coses que no podem deixar, que és parlar, tot és escriure, i sembla que també hi hagi una obligació de que si tu m'envies un missatge jo tingui l'obligació de contestar-te al moment. Escolta, puc prendre'm 2 dies a contestar-te. S'enfada la gent. Sí, s'enfada. Com pot ser que s'enfadi la gent? S'enfada moltíssim i tu dius, però per què t'has d'enfadar? I ara perquè si poses les pestanyetes blaves és que ho ha llegit, però ara hi ha gent que es fa veure que no ho ha llegit perquè no se li posen blaves, unes coses. Sí, es pot treure però la gent no sap viure sense això. Per això les properes guerres es lliuraran al ciberespai, perquè quan tu li treguis la connexió a la gent, quan tu li treguis, tu carreguis les redes d'internet, ningú sabrà els diners que té el banc, ningú podrà comunicar amb l'altre, serà un gran problema. Llavors, vers això, clar, tu ja et va bé perquè et dediques a aquest món o què? No, a mi no em va bé, perquè si cau què hauríem de fer? No hi ha volta enrere. Un equilibri. No hi ha volta enrere, per tant, estàs revocant a l'hecatomba. No a l'hecatomba, però si tu veus els nois, les nenes de 12-13 anys, aquests ja neixen amb un gen que es diu Facebook. Ja tots estan esperant arribar als 14 anys per tenir el seu Facebook. I tu els veus... Abans no es pot? No. Vale. No es podia. No és que no ho sé jo, això. No es podia. I a mi em va agafar matàcia, No ho sé, perquè la meva filla l'any passat es va... No puedo, papá, no puedo darme una cuenta en Facebook i vaig veure que era als 14 anys. No? Però van com bojos. I per ells el tema de les noves tecnologies, escolta, si els hi treus el mòbil... Res de càstigs del que tu vulguis, res, no. Els hi treus el mòbil, els hi acabes de fer la més gran, història del món, perquè no poden comunicar amb els seus amics. Tornem a VerifyCat, ho he dit bé, VerifyCat, com dèiem, feu projectes per a empreses, doncs,
és molt ad hoc, diguéssim, per allò que necessiten, esteu generant contingut contínuament sobre coses que creieu que poden anar bé. Suposo que tot això de les Smart Cities, anar a aquests congressos, és una cosa que s'hi ha d'estar, perquè canvia molt. Sí, però també veus que en tots aquests puestos parlen de solucions que no tenen res a veure amb la gent del carrer, no? De grans sensors, grans històries que estan pensant de cara a dintre de 10 anys, que encara no s'han transformat en idees. No en idees, en coses concretes, no? Són més bé idees que unes altres coses, no? Està molt bé que parlem de sensors per temes de residus, que parlem de temes d'energia i tal, però tot això no li acaba d'arribar a la gent. Què és el que esteu venent millor ara? Posicionament. Ven-nos coses. Posicionamiento, salut i seguretat. A Mèxic, per exemple, el tema de la seguretat és força important amb tot el tema de violència que hi ha, i per exemple s'està treballant en temes en la policia perquè vagin identificats amb xips els policies amb el seu perfil sanitari, per exemple. Ja. Allà és un producte de necessitat. A més, la policia no és la mateixa que aquí. Sí. Clar, no, i a banda hi ha una altra cosa que nosaltres és molt comú, però aquí tenim una base de dades comú per tot el sistema sanitari. A Mèxic això, per exemple, no existeix, no? Llavors, des que va recollir l'ambulància fins que recull, fins que porta a l'hospital, en una ciutat, per exemple, com DF, amb el caos circulatori que hi ha en moltes ocasions, i si a sobre no saben el seu... Ja està criant malves. Ja està allà, no està allà, està allà. Llavors, el tenir el perfil sanitari en aquell moment pel metge és un tema prioritari. Exacte. Temes d'aquests, bàsicament. Temes d'empreses, temes de certificació, sobretot de productes, amb alguna empresa de moda, el tema de bolsos que portin un xip que permeti saber si ets el propietari, si no és el propietari, si és un producte de la marca, etc. Que si vas a un lloc i et venen un bolso, tu passant el teu telèfon mòbil sapiguis aquest bolso no és teu, és d'aquesta senyora, no? Per exemple. Molt bé. I llavors, quan crees una empresa, normalment fas una visió d'uns 10 anys o així, no? De com vols la teva empresa en 10 anys. Què penses i com creus que anirà verificat? El que tinc molt clar és que dintre de 10 anys no estarem venent aquestes tecnologies que estem venent ara. És a dir, 10 anys amb el món de les noves tecnologies és una era. Probablement què estarem fent? Temes d'impressió 3D, que serà una revolució mundial, temes d'intel·ligència artificial. Ui, això fa por, Sí, això... Sí. Temes de... Sí, ell mateix diu que sí. Sí. Aviam, jo he sigut molt sincer. Venc a aquest tipus de tecnologia, però també crec que han d'haver uns límits. Ja. Al final serem tots robots. Llavors hem de canviar una mica els models de funcionament. Sí, la decisió sempre ha de ser nostra. En el moment que tu li donis la decisió a un altre, en aquest cas serà un objecte, el que tu vulguis, bueno, si ha de passar alguna cosa, almenys que... Un dia farem un debat, perquè tinc un amic que treballa a la UPC, a Intel·ligència Artificial, que és a més és catedràtic i a més és mexicà, i llavors farem un debat a veure quin és el límit d'on et posem el xip. Clar. Sí. Posen un xip a mi. Els gossos ja els hi posem. Sí. Mira, pobrets. Escolta, hi havia una pel·lícula que es deia Minority Report. Aquestes pel·lícules normalment no les entenc perquè tenen una mena d'unes coses mentals i que estan tots connectats allà i després no sé si és virtual o és real. Era una pel·lícula en la qual per la retina de l'ull identificaven a totes les persones anant per on anessin. Jo què sé, aquest sistema l'adoptarà l'Ajuntament de Barcelona per al control de cotxes que... La Colau que tot ho controlar per l'entrada de cotxes quan es faci el tema de la pol·lució, no? De la restricció de vehicles. Aquest mateix sistema connectaran i miraran la matrícula. Creus que ja hi ha coses que s'estan fent? Com allò de la Dolly, te'n recordes? Quan va haver la clonació, sí. Allò, bueno, la catombe també. Vols dir que hi ha gent que ja amb el xip a l'ull? I jo crec que dius el tema de la Dolly, jo crec que hi ha més d'un i més de 2 clonats pel món, estic seguríssim. Gent? Sí. Bueno... Jo tinc aquesta percepció, és una manera, és una opinió molt meva, però si ho han fet amb una ovella, per què no ho fan amb una persona? Límits ètics? Sí. Bueno, la humanitat ha demostrat de tot menys ètica, Ostres. Bé. Llàstima que avui no és divendres, si no tindríem un cap de setmana per reflexionar-ho, però és dimarts i ho hem de deixar aquí.
Gràcies. Gràcies, Esteve Campmany, de Verify Cat, per acompanyar-nos. On us poden trobar? Teniu web? Teniu tot Sí, això? tenim un web, és www.verifycat. Atenció, Veri, com aigua de Veri, R-I llatina, Sí. i després F-Y. No, F? C-A-T, CAT, de Catalunya. Sí, F-I, Cat. Exacte. Verify Cat. Verifycat.es. És d'Espanya. Sí. Estem a Espanya. Estem a tot arreu. Estem a la al món. xarxa. Estem a Cat i... També tenim com.mx. Avui tenim de tot ja, la veritat és que sí. Gràcies, Miquel. Qui ens portarà la setmana que ve? Ho sabem o no encara? Encara no... Sorpresa, però això ha estat estupendo, eh? Bueno, me'n vaig amb una mica d'angúnia. Miraré la gent a veure si em va enviar. Tindrem també innovació. Per un Innovació. altre tipus, però tindrem innovació també. Molt bé. Doncs amb aquesta secció d'emprenedoria dels dimarts, gràcies, Miquel, Esteve, per acompanyar-nos avui. Gràcies per convidar-me. Ha estat molt gratificant i molt educatiu. Nosaltres tornem demà al matí a la República a partir de les 9 del matí, com sempre, amb la tertúlia política. Fins demà, que passeu un molt bon dia. Mai no he entès. Cada passa que camino l'he farcit amb detalls. Cada nou dia amb nous balls m'he enrolat al circ. I ara vaig en caravana, i ara cada poble en clau n'hi fa parada. M'he enrolat al circ, i ara vaig en caravana, i ara cada poble en clau n'hi fa parada. I com jo que parlo, i com tu que escoltes, passejant pels contes i pels terrats de Ciutat Vella, on la màgia s'estavella i ara en un sol crit he posat tota esperança quan la nit ens abraça. Quan la cançó a la plaça l'he farcit amb detalls, cada nou dia amb nous balls m'he enrolat al circ. I ara vaig en caravana, i ara cada poble en clau n'hi fa parada. M'he enrolat al